Bueno, m'ha presentat estupendament, Sembla que no hagi estudiat a la vida, però no, he fet altres coses també. I una és viatjar, que després no s'hi dona temps. Amb la Margalida ens vam conèixer a Equador. Bueno, ens coneixíem d'abans, però hi ha una cosa que es diu reunir allà. Bueno, com molt bé ha dit, jo soc professor. Quan diuen soc professor, abans era professor d'institut, ara soc professor d'universitat, i en una universitat que porta el nom, a més això no ho he dit encara, Blanquerna, és el nom d'una novel·la, és del protagonista d'una novel·la, de Ramon Llull. Crec que això no ha passat o no és gaire freqüent que universitats, no sé, la d'Illes Balears, la UB o la de Barcelona es digui el nom d'un protagonista d'un llibre. O sigui, ja estic en una facultat, diguem-ne, una mica estranya, no? Blanquerna i Abàs, no? No sé si, suposo que sí que aquí s'ha estudiat bastant. Ramon Llull, bueno, bastant, perquè és d'aquí, bàsicament. Doncs vinc d'allà. I és una universitat d'inspiració cristiana. Per tant, ja en l'ideari, en la fundació d'aquesta universitat, ja tenen la idea d'un humanisme cristià, d'intentar preservar unes assignatures que garantitzin que els professionals que surtin d'allà tinguin una sensibilitat especial. I aleshores jo el que intentaré és explicar aquest títol que va proposar la Margalida i entre els dos vam pactar d'humanisme i espiritualitat, ja que la direcció de la càtedra jo el que faig és assignatures d'humanitats, antropologies, ètiques, etc. I també porto les pastorals de les facultats, o sigui, coordino una mica això, i l'acció solidària, que és el compromís social. El que s'intenta és amb els estudiants que a més de rebin coneixements de la professió, tinguin algun espai per fer créixer la seva espiritualitat i alhora també que puguin fer experiències de voluntariat o de cooperació, etc. O sigui que és una mica el PAC. Aquesta és la idea ideal. Després, no és que vulgui ser pessimista ni apocalíptic, però us diré una mica les pegues de tot això, en el món en el qual vivim. No ens deprimirem, però una miqueta sí que farem una mica de bany de realitat. Per tant, jo vinc d'això, Barcelona. També potser parlo d'estudiants, són els estudiants que tinc a Barcelona. No ho sé com són els d'aquí, però crec intuir que més o menys les generacions no són iguals, però sí que, diguem-ne que comparteixen alguns perfils bastant semblants. Dit això, per què humanisme i la missió de la universitat? La universitat antigament tenia unes missions, o una missió, llegiu bé, sí? Això no pensava ni presentar, dic, no sé si presentar, no presentar, fer-ho així, potser en algun moment ja em desvio d'això, de la presentació. Doncs la missió de la universitat era una, la de Blanquerna és una, fixeu-vos que en un món com el d'avui la universitat només serà significativa si recupera l'humanisme com a missió. És a dir, ha anat abandonant d'alguna manera les assignatures més humanístiques, pensem en les filosofies, antropologies, l'art, també passen als batxillerats, ens anem oblidant d'això i intentem fer professionals tècnics molt especialitzats en temes. I el tema més humanístic no es creu que sigui massa útil, no té una finalitat, per tant, no es pot, de vegades, no genera producte i, per tant, que farà el mercat i no es valora gaire. I això, és a dir, això també us diré coses que imagino que encara que s'estigui penjant això no ho veurà ningú de la... No sé si ho veurà algú de Ramon Llull, he de vigilar això també que dic, no? Però hi ha professorat que tothom està d'acord amb que és molt important les humanitats i les assignatures sobre art, poesia, filosofia, literatura, i diuen això és molt important, però a l'hora de valorar-ho, a l'hora de posar-ho en els programes, hi ha reticències, perquè es menja altres assignatures que els propis alumnes els més especialitzat, més de la professió, i a més moltes empreses també això ho valoren més. Per tant, igual us dic alguna lectura, hi ha un llibre de Nuccio Ordine que es diu, sempre que m'acordo, La utilitat d'allò inútil, que és precisament un professor d'universitat italiana que explica que aquelles coses aparentment inútils són útils. I és d'això al que em dedico, és a dir, realment a fer classes sobre coses que a mi em semblen essencials, però en canvi, en general, tot i que teòricament són essencials,
no li veuen utilitat. Els meus alumnes diuen, ara he de pensar, ara d'escriure, ara de llegir, i això estic parlant d'assignatures, jo dono classes en facultats tan diverses com alumnes de fisioteràpia, alumnes ara de medicina, infermeria, dono classes a periodistes, a persones que fan també alumnes de màrqueting, és a dir, dono classes a un espectre molt divers de professions. I en totes les facultats, encara que siguin científiques, se'ls fa estudiar antropologia filosòfica, antropologia cultural. Se'ls fa estudiar, evidentment, ètica, bioètica, assignatures de pensar. Això és una aposta. I hem dit que és una fundació d'inspiració cristiana i, per tant, això és fonamental. Tot i així ja dic que hi ha algunes dificultats. El tema de formar persones en la seva totalitat, no només competents, i això es diu protegir els béns sense preu. Hi ha unes coses que potser no tenen preu. En aquest món on tot sembla que tingui un preu, doncs resulta que tenim uns valors, unes assignatures que tenen un valor, però que en canvi sembla que no tenen una traducció en competències específicament de la professió. Després ja parlarem de les soft skills, d'això de les blanes, les competències blanes, que precisament és això que és el més a més, que és essencial. I que, per tant, mira, aquí he posat un avionet pensant que aterrem una mica, despeguem una mica. Aleshores, el que també, per tradició, una mica de posar-vos en context del món d'avui, com el veig jo. Tot el que jo dic és discutible, això ja ho dic ara, o sigui, tot el que jo digui es pot discutir. Vull dir que no és que estigui... Això és una mica el que jo penso, en sintonia també amb el que em toca viure cada dia. I hi ha un filòsof coreà que està molt de moda, que es diu Byung Chul Han, que parla dels aromes del temps, l'aroma del temps. A què fa olor aquest temps, el temps al que vivim. Com som? I aleshores aquí he posat algunes idees que donarien per fer dies i dies cada element, però voldria fer una mica el mapa dels nostres temps en els que estem vivint, com són, la cultura actual, cultura contemporània. La primera és la cultura del consum, és a dir, el consum com a ethos, el consum com a costum, com a hàbit de vida, estil de vida. Treballem, quan dic treballem, potser aquí no treballeu per consumir, jo m'ho adscric, treballem al final per consumir. El consumir és terapèutic. Quan algú està trist, els meus alumnes, persones de la meva edat, estic trist, doncs mira, he anat i m'he comprat tal cosa i que bé, ara em sento molt bé. Inclús comprem, com que hi ha una cosa que es diu internet i podem comprar 24/7, és a dir, tots els dies de l'any a qualsevol hora, quan tenim un impuls, quan volem una mica de dopamina, això químic, volem una mica de subidon, anem a internet i podem comprar alguna cosa, un viatge a Mallorca. Anem allà, viatge, Skyscanner, me'n vull anar a Mallorca a visitar els meus amics de Sant Joan, pam, jo teclejo, és un moment, realment és impulsiu, i això està obert, és un supermercat que està obert sempre. On trobo el plaer? En el mateix acte de consumir, perquè clar, el viatge no l'he fet, però jo estic content. Les bambes o el jersei no el tinc encara, perquè me l'han de portar, però ja m'ha satisfet un mal dia, mira, ja m'ho he arreglat. Per tant, una societat de consum. Els meus alumnes, inclús a classe, que ja us explicaré, alguns tenen l'ordinador, a unes classes no deixo tenir ordinador des de fa molts anys, i en altres sí, els de fisioteràpia i tal. Intento no passejar massa, quan faig la classe, molt bé, és molt estrany, que és veritat que aquí no hi ha persones que esteu en l'ordenador, veig les pantalles, i el que veig és que si passejo hi ha alguns que estan jugant a videojocs, això és la realitat de les aules d'una facultat, i alguns estan comprant. I quan faig classe i els explico això, a alguns els hi venen ganes de comprar, i llavors compren. Al Shein, es compren cosetes i miren com està el su pedido, si els hi arriba ja i van mirant. Per tant, una cultura del consum. Això és el context de les assignatures d'humanitats. Per tant, béns consumibles i experiències consumibles també. No només és el bé, sinó que l'experiència màxima és el fet simplement de consumir. Cultura digital, això ho veiem, que tot està passant cada cop més a la part més digital, tot es digitalitza,
Jo no veig ni els diners, no, doblers, diu aquí, ni els doblers els veig, perquè tinc banc digital i vaig veient com un videojoc que van pujant, però després baixa de cop, perquè el lloguer i tal, però ni els diners, les notes, el banc, la universitat mateix, tot plegat es va digitalitzant. La nostra memòria, les nostres fotografies, tot va passant a... Si algun dia hi ha una apagada, aquí va haver-hi apagada també? Tenir sort. Allò va ser molt pedagògic per tots els meus alumnes, perquè vam tenir un moment de caos. I dic, però podem... I no vam anul·lar classes. I dic, però a veure, quin problema hi ha? O sigui, no... I això ho utilitzo, però a vegades poso una imatge, puc fer una classe, no? Tot va ser un caos, Barcelona, els semàfors, i pensava, mare de Déu, si això ens passa una mica de temps, estem perduts, no? Cultura digital, ho tenim tot a la xarxa, la memòria, les fotografies, la gent recorda les coses que ha fet a partir de les fotos del WhatsApp, els viatges que ha fet a partir del WhatsApp. Cultura hiperindividualista, això és molt important, aquí veig que no, jo crec que aquí en els pobles encara es conserva el tema de comunitat, de conèixer-se amb els veïns, ja sabeu que a la ciutat, i cada cop el món és més urbà, no et coneixes amb els veïns de l'escala, potser tens una conversa, no hi ha la idea de comunitat, està tothom molt fragmentat, cadascú mira per ell mateix, aquesta mirada d'un mateix que és hereva del que en vam dir modernitat, l'emancipació de l'individu lliure, s'ha anat degenerant fins i tot en narcisisme. Cada cop jo crec que podem anar veient que hi ha més narcisos, persones que es miren només al màlic, que no tenen en compte els altres, que pensen que són persones que estan al marge de la resta, es senten especials, que no tenen poca implicació. Ja ho explico, són maquíssimes, unes persones molt boniques, però a vegades els hi faig enquestes i tal, i em diuen, per exemple, sí que el món és injust, però no fan cap mena d'acció social, o, això també em va sobtar una vegada que els vaig fer una enquesta, i em deien que el món estava molt malament, terrible, però que ells tindrien un bon... O sigui, que el futur de la humanitat estava molt malament, però ells se sentien que a ells no els hi passaria res, o sigui, que el seu futur estava assegurat, però que la resta fatal. Són percepcions, no? Per tant, una cultura hiperindividualista que pot derivar en narcisisme, i abans que parlàvem amb un grupet, el tema de també el premi del hiperindividualista i el premi del narcisista, no? Donald Trump, no? Tots estem veient el que fa, almenys el que fa. Jo penso, jo no soc psicòleg, no sé si hi ha algun psicòleg a la sala, sé que hi ha un trastorn que es diu el trastorn narcisista, però aquest senyor el veig, vull dir, no té en compte els altres, és ell, és un perfil clarament, i està en el poder, a les empreses, i es premia, no? Es premia aquest hiperindividualisme. Cultura de fragmentació del coneixement, això també és molt important a la universitat. El que la universitat tendeix és especialització, és a dir, aneu a un metge i el metge et deriva. És a dir, un moment, això és la pell, ves al dermatòleg, jo no vull saber res d'això, cada cop és més especialitzat. Ortega y Gasset parlava del concepte de savis ignorants, i m'agrada molt aquest concepte, perquè diu, als savis ignorants tu no li pots dir que aquella persona és ignorant, perquè en sap molt d'una petita porció d'univers, sap molt d'una petita cosa, és un especialista mundial, ha fet articles, llibres sobre només allò. Ara no li preguntis, no et diré com fer una truita de patates, però la capital d'un país, geografia, història, no li preguntis res més, perquè només sap d'allò. Clar, no és ignorant, és savi, però també ignora la resta. Per tant, aquesta cultura del savi, de l'humanista, el que sabia pràcticament de tot, els metges de fa uns anys, jo no hi era, però parlant amb persones més grans, deien, no, és que el metge del poble sabia, o filòsofs que eren matemàtics, que sabien fer-te una casa, però també sabien d'art, de literatura, sabien de tot. Inclús en filosofia molts són especialistes en un autor, no li parles. És a dir, anem afinant això, és bo, perquè jo prefereixo anar a un especialista d'un tema, però alhora ens perdem una visió molt integral, no? Aquesta divisió, i això ha arribat a la universitat, i això va en contra de les humanitats, perquè les humanitats intenten abordar l'ésser humà o l'antropologia des de tots els àmbits possibles. Per tant, tindrem un problema. Cultura de dades, cultura d'espectacle, aquesta m'agrada molt, és una cultura
del postureo. No sé com es diu en mallorquí el postureo. Postureig? No l'utilitzeu, no teniu postureo. Aquí, doncs a Barcelona és molt de postureo. És tot, la gent fa fotos, ens anem de viatge per poder fer la foto i penjar-la i que ens posin els likes també i que ens agradi i per explicar-ho. És a dir, si no ho pots explicar ja no hi vas. L'interessant és anar-hi i estàs pensant, aquí la imatge... Jo de fet avui hem vist venint unes aus, un espectacle preciós, i he fet el vídeo i això ho penjaré. I la gent, oh, que bonic i tal. O sigui, jo participo d'això, també, ho sento, però em resisteixo, però de tant en tant tira. I això ha arribat a la universitat també, i als intel·lectuals, i en general, a l'espectacle. L'espectacle és allò que es fa per ser mirat, no? Tots volem ser mirats, no? I això es representa molt a les xarxes socials. I aquest és l'ambient, un ambient de vull ser captat, hi ha molts missatges, doncs vull ser el filòsof de referència, jo no em considero filòsof ni professor, però no, el filòsof, vull ser original, vull ser més, vull tenir una imatge, em vull cuidar la imatge, això és una cultura d'espectacle. Cultura de masses, cultura narcisista, el tema de la tecnocràcia també és un altre tema, els buròcrates, la tecnocràcia, la importància del tècnic. Hi ha les idees i després estan els tècnics que et diuen si es pot fer o no es pot fer. Tu vas a l'Ajuntament, vas amb una idea, puc fer això, vull fer, i et diuen no pots fer això. Per què? Perquè aquí hi ha una llei, el tècnic de dret de l'Ajuntament et diu al regidor, vols fer? No, això tampoc es pot fer, això sí que ho pots fer. O el règim demoscòpic, que és a través d'enquestes, que això també és terrible. És a dir, quan es fan les coses a partir de les enquestes d'opinió, que tot això és supermanipulable, i que es ven com a ciència. Com a ciència vull dir, que no dic que no hi hagi una part científica, però vull dir, un mètode, però normalment, segons com fas la pregunta ja estàs responent, la pregunta que va abans també et condiciona després, és a dir, això també s'ha de veure. Cultura de postveritat, que això també és fonamental a la universitat. El tema de la veritat. El tema de veritat està devaluat. És a dir, la veritat no importa, ho estem veient ara amb la realitat virtual, amb la intel·ligència artificial, imatges, no sé si ho heu mirat, val la pena. O sigui, ara podria, si això m'esteu gravant, podria posar aquí ara la cara d'Einstein, o el Bush, o qualsevol persona, alcalde del poble o alcaldessa, fent aquesta xerrada. I és real. És a dir, i el tema de la veritat, amb el temps, ha anat devaluant. L'objectiu de la universitat, del coneixement, és la veritat. Sigui de la part del que se'n diuen ciències de l'esperit, que serien les ciències socials, tot això és la veritat, però les ciències naturals, les ciències, les matemàtiques, la física, també, o sigui, tots anem cap al mateix objectiu, que és la veritat. Doncs aquest concepte, ja hi ha el tema de la postveritat, que és un tema molt filosòfic, però que això es fa, no? I no importa, és a dir, tu pots dir alguna cosa i el dia següent dir una altra i no passa absolutament res. Vull dir, és una veritat prima. O quan tenim debats amb els meus alumnes o xerrades, no hi ha veritats fortes. Això, perquè queda malament. O sigui, no diguis ara una cosa, això és... No. I llavors, bueno, tu penses això, no? Dius, parlàvem abans de dir, estàs casat o no estàs casat? Bueno, si per tu penses que estàs casat, estàs casat, i si penses que no, no. No pot ser, o estàs o no, estàs viu o estàs mort. Bueno, escolta, si tu penses que estàs viu o mort, tot és com, no, amb els debats que tenim, moltes vegades costa molt perquè ningú no pensa que hi hagi veritats fortes i no vol semblar un dogmàtic, no? I llavors dius, bueno, escolta, no em vull arriscar massa perquè que està bé també perquè això és veritat que genera una convivència més plàcida, però alhora més falsa. O sigui, no hi ha autenticitat de dir, escolta, tu què penses, no? Explica't, expressa. Bé, una mica això era el context, no? Elements de tensió, producte versus procés. La universitat que jo conec i la que conec, ara sí que estic parlant per totes, les que conec, que són unes quantes, estan en un paradigma d'una educació, una formació molt consumible, de productes, de fer productes, de que hi hagi un resultat immediat, que hi hagi una inserció laboral directa. I està molt bé, Jo també he anat a la universitat i els meus pares, la primera carrera que me la van pagar ells,
Van dir, algo pràctic, perquè volia fer Belles Arts. Jo no sé què vull ser encara. Però jo Belles Arts a mi m'agradava, dic, a mi m'agrada pintar i també m'agrada música. Toco la guitarra i dic, vull ser músic. Clar, que em van dir, treballa a la Caixa, em van dir, i a les 3, diu, tindràs un sou i a les 3 ja te'n podràs anar. Jo no, això no m'agrada gens. O dret també volien, que estudiés dret i que em fes, com es diu aquests, els notaris. Diu, fes-te notari. No sé si hi ha algun notari aquí, però em deien, tu fes-te notari, que tens un horari, no sé què, cobraràs, i diu, després ja tocaràs la guitarra i disfrutaràs. Jo això ho entenc, ha de tenir una sortida, cert. Però és que és només l'objectiu, de vegades. No hi ha una idea de créixer, no? La immediatesa versus la formació. És aquella frase, la paciència és la mare de la ciència. Si vols aprendre, si vols tenir coneixement, li has dedicat temps. És com digerir, és el menjar. Hi ha el fast food i després el menjar que està ben fet i que... Hi ha una cosa que et calma, potser el moment, però la digestió bona es fa en un ambient de lentitud. No és immediat, és a dir, els alumnes que arriben a... I això hem tingut un problema. Els primers anys, per exemple, dels periodistes, els volíem donar moltes humanitats i fer llegir molt perquè després poguessin tenir criteri. I la queixa de sempre era, jo ja vull escriure, jo ja vull tocar una càmera, jo ja vull fer això. Dius, però si primer necessites... I això va fer que les matrícules de totes les facultats baixessin. I aleshores què van fer? Com que és un mercat, competeixen les universitats per tenir alumnes. Llavors ja toques la càmera directament, ja escrius. Bueno, amb el xat GPT ja directament escriu al xat, no? Però de dir, necessito alguna cosa pràctic, allò que és lent, que és procés, i en canvi el coneixement és procés, és lent. És a dir, qui aprèn un idioma, qui aprèn un instrument, hi ha un temps, no? I això costa. Penseu que això també, no ho he dit abans, cultura de l'efímer, tot ha de ser immediat. Tenim poca paciència. Abans els explicava que no sé si teniu fills, nebots, nets, però que actualment els joves, quan van a un lloc a ballar, els temes duren uns 10 segons. No escolten una cançó sencera. Tenen una certa impaciència. Les pel·lícules, les sèries de Netflix, les sèries, les pel·lícules, durant les pel·lícules estan amb el mòbil. Això ho saben les empreses. I, bueno, dèiem, els joves, jo també, estàs en una pel·lícula i poses així. Jo què els dic a vegades, els recomano pel·lícules, no sé, els dic Matrix, que és una pel·lícula d'acció, els sembla lentíssima. Hosti, això és molt lent. Ui, si dura, mare meva, això. I quan estan al cinema, o el que sigui, necessiten estar connectats constantment, inclús al cinema, vas veient al teatre, d'anar mirant les xarxes, és a dir, no poden estar, l'atenció, no? I això és l'efímer, és la immediatesa, el comprar, el tenir les coses ara. Jo, quan els explico, mira que jo tampoc em porto tants anys, el tema de les cartes, el tema d'enviar un WhatsApp, és immediat. Tenen un temps impacient. A l'interior tot ha de ser molt ràpid, si no genera fins i tot ansietat. Envies un missatge o un mail, un correu electrònic, l'envien i si trigues 24 hores, tornen a reenviar, l'has rebut? I dius, tranquil, si t'escriguis amb carta o amb un colom, no ho sé, però pots deixar 24 hores, no passa res, no? Aquesta necessitat que tot vagi ràpid, que forma part del coneixement ràpid, menjar ràpid, ningú cuina, això també és un tema, això no estava ni aquí, però el tema de la cuina, ningú cuina, tot ho he de tenir ja, he de comprar i tenir-ho, o almenys poder-ho comprar al moment, etc. Hiperespecialització versus, valor mesurable, és a dir, això ja és igual, no és important. Hiperespecialització versus unitat de la persona. És el que dèiem abans. Quina tensió hi ha? A mi m'interessa que una persona quan vagi a la universitat, jo crec que ens interessa a tots, que quan algú va a la universitat millori com a persona, sigui un millor professional. Què és un professional bo? Aquell que és bona persona, en el fons. És a dir, és aquell que et dedica temps. Te'n vas a una farmàcia, que això pels que estem a la cua, doncs, no... però que dedica temps. El metge que dedica temps i que té un tracte agradable, que quan vas al metge et diu pel nom com està,
com es troba, i no és... T'asseu, això, tinc una mare de 81-82 anys, que farà el 31, farà 82, i quan anem al metge, doncs a vegades s'asseu i comença a teclejar, no sé aquí com és, no sé si hola, no sé si és el mateix, m'imagino que algun hi haurà, no? Que va teclejant i no et miren, i jo al·lucinant, no? Perquè jo dono classes i els explico els de medicina, no? O el fisioterapeuta que t'arregla, et fa els exercicis de la mà, que em parlaves d'això de l'exercici de la mà, però té en compte la resta de persones. Escolta, que no tens un cotxe aquí, tens una persona que té moltes dimensions, té una dimensió espiritual, té una dimensió relacional, té una família, té psicològica, és molt rica una persona, no? És un univers, de fet, un univers amb potes, no? Tots els que estem aquí som universos. I no, o sigui, entre arreglar un cotxe i estar amb una persona, més o menys, no? És funcionant, és veritat que per números va molt bé, perquè fa pacient per cada 5 minuts o 15 minuts, és impecable, però no és humà, és com una màquina. I aquí és el tema de la unitat de la persona, és a dir, sortiran bons professionals tècnicament, però i humanament què? Durant els anys que passen per la universitat, que són molt importants, què? Algú s'ha preocupat de l'espiritualitat com a dimensió humana d'enriquiment i de creixement? Algú s'ha preocupat per al tema de l'existència, els temes existencials, les relacions? Jo, això vaig improvisant, però és que els pregunto a una classe què és l'amor. A una classe. I dic, no torneu a parlar de l'amor, d'aquesta paraula no tornarà a sortir en tota la carrera. Això si parles a qualsevol facultat. I què ens mou? Sento ser una mica cursi, però el que ens mou les persones i ens preocupa són les relacions i l'amor. I en cap moment van parlant d'assignatures, no sé què, tal. Dic, i algú treu aquesta paraula? Dic, i efectivament, perquè quan arriben a quart ningú els ha parlat d'això. No han trobat una... Després en parlaré del tema de la trobada. S'han de propiciar aquests espais, però no surten al currículum, no s'avalua. Per tant, aquest saber fragmentat de sabràs molt d'una cosa, però quin tipus de professional sortirà d'aquí, no? I cada cop són més especialistes. I després el món de l'empresa, que això és on em posaria molt negatiu, però el tema dels números, no? Gent matriculada, gent no matriculada, el professorat, no sé si coneixeu molts professors d'universitat, se'ns demanen que si uns papers, acreditacions, es pot arribar a donar classe sent un psicòpata, i també he estat professor d'institut, ningú em va fer una entrevista personal, vull dir que vas allà, fas... Bueno, però ningú m'ha preguntat igual, no, estic bé, un test, no m'han fet mai un test, igual estic com una cabra, i aquí estic, però ningú m'ha fet un test valoratiu, sí que em van demanar si tenia antecedents penals, em van dir... Però a part d'això, ningú m'ha preguntat mai res. És a dir, ostres, un moment, el professor que tinc potser és molt competent a nivell de contingut, però qui tinc al davant, no? Doncs això és una mica el que es fa ara a les universitats, s'apliquen totes uns requisits que s'han de mesurar. És veritat que si no hi ha injustícies, perquè tu em caus bé, tu no em caus bé, amiguisme, però alhora quins professionals hi ha allà, no? Jo estic una mica decebut, el que passa és que jo passo bastant d'això. O sigui, jo estic allà, m'apreten els meus caps, com si diguessin que faci coses d'aquestes, però sóc un outsider. Vull dir que jo, mira tu, ja em faran fora, no estic de moment passant pel tubo. De moment, d'aquí un any, quan torni en aquest moment que tindré de comprar-me el bitllet per venir-vos a veure, segurament potser ja hauré passat pel tubo i vindrem al capcot i diré he sucumbit. Però encara parlo d'una perversió de la universitat, d'aquest sentit més global, amb el sentit de més de qualitat. Tenia aquí per calcular el temps i no ho he fet. Com anem? De moment bé? Podem interrompre, Aleshores, el tema de l'humanisme. Característiques de l'humanisme i les humanitats. És diferent, assignatures d'humanitats, però el que hi ha en el substrat, que és l'humanisme. La meva universitat és humanisme cristià. No s'imposa, però el professor que imparteix aquestes assignatures s'intenta que estigui superalineat perquè s'ha d'explicar amb passió. O
Si expliques una cosa, bueno, sí, està l'humanisme cristià i això no, bueno, sí, hi ha aquests, hi ha aquests altres. No, nosaltres hi ha una aposta que crec que és compartida per persones creients o no creients, perquè el que es diu aquí, el tema de la centralitat de la persona i la dignitat de la persona, com a eix. És a dir, una facultat, un periodista que té a l'eix la dignitat de la persona, segurament en el tema de la veritat serà més fidel. És a dir, quan digui la veritat, quan posa al centre, no les estratagemes polítiques i d'influència, quan posi la importància de les persones en el centre, la dignitat, el valor de la persona, segurament serà un professional, diguem-ne que èticament, anava a dir solvent, no és la paraula, però és igual, serà ètic, no? El reconeixement de l'altre, en tot humanisme, el reconeixement de l'altre. Tenim el cristianisme, que és cabdal, l'altre, però en tot humanisme, la figura de l'altre, i el respecte a la vida de l'altre. I aquí estem parlant del que se'n diu una centralitat o dignitat ontològica, que això sí que hi ha discussions bèsties. Us podeu imaginar que hi ha facultat de medicina, o farmàcia, o infermeria. La dignitat humana són preguntes potents, Si treus el tema de la religió, que l'ésser humà és imatge de Déu i que té una dignitat, etc., aquest argument, quan te'n vas a altres arguments, clar, molts et diuen, no, un és digne depenent del que fa. El senyor Trump no és digne. Al final, escolta, tu, dignitat són... I això, amb graus com el de medicina, infermeria, és essencial. I aquí es fa una aposta per dir, aquí la dignitat és tothom. Que és molt difícil de sostenir aquestes coses, vull dir que després és difícil, i ens podríem discutir molt, una persona que és un no sé què, tal... Ostres, els meus alumnes, pena de mort, un moment, calma, però ho entenc aquell pronto, però jo estic dient en el que ens basem, després està la complexitat de la vida, que no tot és tan senzill i que hi ha moltes tensions. La integritat de formar persones senceres, savis ignorants, això ho hem dit, un interès no només pel benestar, sinó pel benésser. És a dir, per una plenitud. No només estar bé, sinó anar més enllà, ser més ambiciós i dir, no, és que sento una plenitud d'existència, un goig de viure, estic content de la vida. Encara que, clar, el benésser és un concepte que inclou, d'alguna manera, no et diré la felicitat, però aquesta plenitud, pots estar malalt, pots estar malament a la feina, però pots sentir un goig de viure, una alegria de viure, malgrat tot. Aquest és el camí una mica de les humanitats també, i de l'humanisme, donar sentit, donar alguna cosa més que no sigui coneixements. Després parlaré del cor, no només raó, sinó també posar-hi cor. Què és això? Obertura del sentit. Les humanitats, l'humanisme, dona sentit, dona profunditat, dona una interpretació de la realitat. I això és el que s'intenta amb les assignatures d'humanitats. I que tenim moltes dificultats, jo crec que a Blanquerna o a Ramon Llull és com d'obligatorietat pel caràcter... Nosaltres som una fundació diocesana, és a dir, quin sentit tindria que existissin o... Però clar, a la pública no passa això. No fan assignatures d'humanitats per interpretar o per donar sentit o... No, mira, la part espiritual l'apartem. Nosaltres tenim un departament de pastoral. Funciona molt bé? Bueno, ahí estamos, vull dir, bueno, tot va molt bé. No, creem espais, i a vegades passen coses i a vegades no passen coses. Però ho tenim en compte. Moltes persones poden parlar de salut sense en cap moment parlar d'espiritualitat. Hi ha trobes professionals de la salut que tenen persones que són espirituals i ells es queden així. Quan són d'una pública, o de... no totes les públiques, però el factor espiritual és important, no només el cristià. A Barcelona hi ha sikhs, hi ha musulmans, vull dir que no tinguis en compte això, no és tenir en compte la complexitat i la riquesa humana. I això d'una formació que orienta, no només informa, és important orientar. Ho comentava que fa poc una noia, bueno, això també dic que no es digui, però ho esteu gravant, però és igual, no se sabrà qui és, o sí, no diré el nom, treballava per un futbolista molt important i era com la gestora, la que li manegava els quartos. I va decidir deixar-ho, i ara està a Blanquerna així, perquè deia, el meu talent al servei de qui està, d'algú perquè faci més diners a través del meu talent.
pensar, clar, quin és el sentit de la meva vida, no? Estic fent calés, perquè quan algú té calés, un futbolista així, encara que te'n doni poc, te'n dona, perquè li gestiones i... Però el meu talent, la meva energia, la meva vida, a qui l'estic dedicant? Calés, per fer més calés? No, perquè, bueno, suposo que hi haurien les seves triquinyueles i no sé què i tal, però això, què? No? Quin sentit té? Doncs jo crec que això també és missió d'universitat. No? I això es parla molt de l'acompanyament, però això realment és difícil. Es fa, però acosta moltes vegades d'hores que tampoc estan computades a cap lloc. Perquè quan un professor sap que té una persona, això passa en totes les feines, i dediques més. Molts metges, deia això, quan te'n vas a... Aquí són els CAPs, també, es diuen CAP, o CUAP. Bueno, el metge. Com un dieu? CAP? Centre d'atenció primària. Quan vas al CAP, ell té uns minuts. I bueno, això no ho he explicat, jo vaig viure durant un temps a una comuna que hi havia 2 metges i arribaven sempre supertard i deia, però sempre es quedaven molt més temps. És a dir, a costa de... Perquè no és just, no és just perquè no els hi paguen. Però és que quan veus persones, com li has de dir a algú? Bueno, temps, vinga, el següent, t'està explicant com li dius? Doncs una miqueta més, no? És una miqueta, és el que deia, no? D'aquest plus. Bueno, les humanitats poden ser civilitzadores. En el món d'avui, jo hi veig el futur a les humanitats, a l'humanisme i a l'espiritualitat. I és que el futur, l'esperança, diguem-ne, l'esperança està aquí. L'esperança està en les humanitats. Les humanitats el que et donen és perspectiva, profunditat, interpretació de la realitat. Llegir, mirar pel·lícules, ser sensible a la bellesa, contemplar, tot això et dona profunditat, veus la realitat d'una altra manera. Això, en el fons, és superficial, no és... No, mirar les coses, algú deia de passejar sense mirar el mòbil. Sí, la natura, sí, experiències de la natura, experiències de voluntariat, experiències de trobada amb altres persones, debat, passar temps, escoltar, i a part, formar-se, llegint. Ostres, tot això mirant pel·lícules senceres, sense mirar el mòbil, intentant entendre, et dona claus, informar-se una miqueta, algun diari, saber què passa al món. Tot això et dona profunditat i també esperit crític. Interessa. A algú li interessa que no sapiguem, que siguem ignorants i anem tirant. En realitat, jo no és que sigui marxista, però és l'opi del poble una mica. Escolta, aneu tirant i si no penseu i no teniu esperit crític, millor. Perquè quan te n'adones de les coses, si ets una mica sensible, és dur, És dur. Jo quan veig les imatges de... Avui he vist... Bueno, s'ha d'anar amb compte, amb les coses que apareixen, que sortia un nen que al tram, no? Bueno, que han agafat un nen i l'han portat amb el seu pare, però l'han detingut, Han detingut el nen i l'han... Hòstia, i aquest nen... No? I no es podria fer d'una altra manera. No hi hauria maneres més humanes, més... que són humans, que tots som humans, vull dir que hi ha coses que... I això és esperit crític, perquè al final un es va acostumant a un discurs i ens anem acostumant, Llavors, a vegades, quan no sé, Hannah Arendt té aquest llibre d'Auschwitz, del judici a Jerusalem, La banalitat del mal, no sé si l'heu llegit o així, és interessant, I parla del... Com es diu aquest? Aquest comandant de les SS, és que em surt Haussmann i no és Haussmann perquè això és un arquitecte. Bueno, soc molt dolent amb els noms. Diu la banalitat del mal perquè tots els que estem aquí podem ser, entre cometes, nazis. O sigui, dintre l'entorn et vas acostumant a un discurs i vas fent, i mira, ara toca això, i ara toca l'altre, i ara... I vas acostumant i vas fent. Si no tens esperit crític o perspectiva històrica, ara no interessa la història, no? Perspectiva de què m'estan venent? Això no et sona... És perillós. És perillós perquè tu et vas acostumant. T'acostumes... Després, a vegades, gent més jove et diu, escolta, no t'has adonat d'això? Però és una mica bèstia, no?, el que estaven fent. No és amb mala fe. Això és com els meus pares, no?, en el tema del masclisme, no sé què. Dic, jo el meu pare, els meus pares tenen 50 i pico, porten junts tota la vida, i li veig coses al meu pare que és masclista, però penso, el meu pare l'ha educat així, pobre, no ho fa amb mala fe, però ho veu així. No, jo ara he de cuinar, jo no vull cuinar.
81, 82. Jo penso, doncs ho entenc, perquè ja ens han educat, no? La perspectiva, no? Veure les coses. Ens obren a la bellesa, a la comunitat i la paraula trobada, no? Que penso que és molt important. Bé, vaig acabant, perquè tampoc vull allargar-me massa. El tema de l'espiritualitat, he intentat definir espiritualitat i no me n'en surto massa, per més que religió sí que tinc les definicions diverses, espiritualitat he vist, costa molt de definir, ja és una definició, però sí que m'interessa dir que és una dimensió humana. Jo l'entenc que l'ésser humà té esperit. Aquí entrarem en discussió amb moltes persones que consideren que no, però jo realment m'ho crec. Vull dir, jo crec que tenim esperit. Hi ha en facultats, com a mínim hi ha persones que ho viuen així, i és una dimensió humana. I s'ha de cultivar. Igual que el cos, que és una dimensió, la corporeïtat, som cos. L'altra és, sí, som ment, som pensament, però som esperit. Llavors, com en el món de... I abans parlant amb uns joves, ha sortit el tema que certament sembla que hi ha un ressorgiment. Jo no sé si hi ha un ressorgiment, però que hi ha un buit que el jove busca, el jove i el gran, aquí no ho sé, a Barcelona us asseguro que enmig d'aquella selva d'asfalt, ostres, i llavors apareixen 1.000 cursos, jo conec molta gent que es considera espiritual no religiosa, noves religiositats, fem uns cuencos tibetanos, no sé què, fem ioga però ens anem a fer un recés de no sé quantos, d'una setmana de silenci, és a dir, hi ha interès, no està pagat això, hi ha molt d'interès, perquè hi ha un buit. I llavors dic, clar, us interessa aquest tema, jo sempre dic, mireu també que el cristianisme té les seves respostes, també en meditació, hi ha un cristianisme oriental, que aquí tampoc el coneixem massa, però hi existeix. Per tant, el tema de l'espiritualitat, no? Diu tot allò que fa referència a l'esperit a un àmbit de realitat que no és fenomènic, que no és tangible, que és intangible. Diu, no es pot veure, ni tocar, ni quantificar, però el podem experimentar. És això dels intangibles, no? Això és que és molt important. A mi no m'agrada dir que això els hi serveix, però és la manera a vegades de contactar amb ells, de dir, tu saps que l'espiritualitat serveix molt? Tu saps que les humanitats serveixen molt? I parlaven d'aquesta generació de vidre, de cristall, que es trenquen. L'espiritualitat et dona arrel, et dona estabilitat, profunditat, i per tant, com els arbres, costa més de tombar. Si tu ets molt superficial, a la primera ventada, ho dèiem als meus alumnes, tenim molts problemes de salut mental a les aules. Cada any van més. Llavors t'ho posen allà, i exàmens amb gent que es desmaia, amb atacs d'ansietat. Jo penso, clar, això dels aromes dels temps no és culpa seva, és l'ambient, la pressió, la resiliència, molts termes, això no vull ser tampoc simple i fer... Però sí que hi ha moltes persones. Jo tinc un grup que es diu el grup del Ser i Saber, i un dia vaig dir, són 65, però les reunions les fem de 12. Dic, aixeco la mà, 9 de 12 s'estaven prenent algun tipus de fàrmac. I dius, ostres, ull. Què significa això? Per mi és significatiu. Com vas d'espiritualitat, com vas d'equilibri, com vas d'humanitats, de reflexió, d'esperit crític, de profunditat. Clar, anem tirant, vas tirant endavant, però després passen aquestes coses. I això de la secularització... Què pot aportar? Doncs això, una fundària. Què pot aportar? Intel·ligència. Intel·ligència, la paraula intel·ligència vol dir que, hi ha diverses, intel·ligere, és saber llegir la realitat. Ostres, jo els dic, l'espiritualitat, igual que el coneixement et dona una perspectiva i veus les coses d'una altra manera, pots veure diversos angles, l'espiritualitat et dona una profunditat de la realitat brutal. I de l'altra, perquè si jo, com els hindús, que quan diuen això de Namaste, que és saluda la divinitat que hi ha en tu, tots tenim una part sagrada, diguem-ne, no? Ostres, quan veig amb l'altre el misteri, això enriqueix la realitat, no és trossos de carn que van caminant pel carrer, és que li dona un sentit, la bellesa, la creació, tot això, jo penso, ostres, això t'ho perds, perquè és una part que va més enllà. Jo la teva ja la visc,
però ostres, jo veig alguna cosa més, no? Transmetre això jo crec que és enriquir l'existència i crec que és molt bo. Es treballa o no es treballa, a la universitat s'ofereix... Humanització del sofriment i de la fragilitat, humanitzar, tornar humanes aquelles feines. El tema de la vulnerabilitat els interessa moltíssim. Quan toco aquests temes, dic que aquí tothom ha patit dolor, no? Que aixequi la mà, qui no ha sentit mai dolor? Qui no ha patit una mort? Si no és d'un amic, d'una relació, d'una feina, d'un familiar, és a dir, el dol, les relacions, l'amor, tot això té una dimensió també espiritual i humanitzes, no? El tema de l'esperança, donar horitzó. Els alumnes super desesperançats, una mica amb el món, no sé què. Ells una mica amb ells ja hem dit que molt bé, però un cert tedi, no? Sí, com una mica pessimisme, dic, no, però si et dona una esperança això, un horitzó, que crec que és importantíssim. La universitat no és donar coneixements per seguir legitimant el que ja hi ha. És un element de transformació. Has de tenir esperança, ho pots canviar coses. Només la teva feina, ja si la fas d'una altra manera la pots canviar, no? Una perspectiva fraterna, un amor més generós, no un amor d'aquests de contactes. Als joves els faig llegir a vegades un capítol del llibre de Zygmunt Bauman que es diu Amor líquido. Sabeu que hi ha un concepte que és tot és líquido, tot flueix i tenim relacions fluides i tot flueix, i estan desitjosos d'algú ferm. I dic, hi ha una diferència entre tenir un vincle i tenir contacte. El vincle fa mal quan el talles, perquè és com un fil, i llavors tenim un vincle, i aleshores ja et conec, i ostres, això m'estic fent vulnerable. Vulnerable ve de vulnus, que és que puc ser ferit. Quan us conegui, si us conegués cada dia més, podria ser ferit. M'obro vosaltres, ara ja sé més coses teves, tu em pots ferir, perquè jo m'estic obrint. Mira, el bisbe Toni em va dir una vegada, vam parlar d'això, amb el bisbe que el vaig conèixer i em deia, Jordi, ja ets a la cuina, dient, t'estic deixant conèixer-me cada cop més, però són molt pocs els que deixo entrar. Per què? Perquè ens fa vulnerables. Pateixes. I si teniu fills, ara no sé què, si tens un amic, si et diu una paraula et fereix, però això és un vincle. En canvi, les connexions, que els meus alumnes parlen de hem connectat, diuen, hem connectat molt. Connectar és com un interruptor, tu. Igual que connectes, desconnectes i es queden tan tranquils, Hi ha una cosa que es diu el fenomen del ghosting, que és que es coneixen per internet o el que sigui per Tinder o en aplicacions, i d'un dia per l'altre ja no es diuen no m'interesses, bloquegen i continuen la vida. Jo al·lucino, dic, això és una mentalitat instrumental, raó instrumental. Ja no em serveixes, bloquejo, però no ni un missatge de dir, mira, escolta, crec que tu i jo, mira, no ens avenim, em sap molt de greu, però t'he de dir això, o no m'has agradat. No. Per no haver d'afrontar, això es diu ghosting, és que tot ha de ser en anglès, que és fantasma, no? Que és bloquejar algú. Doncs això és el que es porta, no? I el tema de la raó amb cor, que també és això, de no ser cursi, però el tema de la raó amb cor, no? De que una raó sense cor és una raó instrumental i que s'hi ha de posar cor. I que això no es pot valorar a la universitat. I que en realitat estem en unes universitats que valoren molt el coneixement, però no es valora el cor. I això són les soft skills, no? De dir, l'empatia, l'escolta, tot això, com es valora i com es podria fer. I ja acabo, podrem estar aquí estona. Moltes gràcies per escoltar. I ara parleu,